Torna Benvinguts a Pagès, la festa de la pagesia catalana. Ara cada cap de setmana. Planifica't i desplaça't per redescobrir tot allò que mengem. Viu l'experiència de la mà dels nostres pagesos i productors que t'obriran les portes de casa seva entre camps, ramats, barques i obradors. Tasta els productes de proximitat que elaboren i gaudeix-los també als restaurants de cuina tradicional i d'avantguarda. Lleva't a llocs que et deixaran sense paraules i omple el rebost comprant directament del productor. Així cuidaràs la nostra pagesia i la teva taula. Vine a Pagès i viu el que menges. Informació i reserves a benvingutsapagès.cat. Gaudeix el doble de l'experiència amb el cupó 2x1 del carnet jove.